Para empezar. Bueno, sí. Ué. Cap a Montserrat, a fer el Nadal, eh? Ens ho passarem bé. Sí. A veure com ens trobem el caminet. A veure, què passa. Au, ja hi som, eh? Ja hem aparcat i au, aquí, acabant de posar-nos a punt i apa. Agafem una mica d'aire, eh? Les cabres salvatges, eh? Que ens van acompanyant. Sí que fa cosa, sí. Hem d'anar cap allà i d'allà cap a ben amunt. És un dinar de Nadal que és bastant car, aquest dinar. Hem de pujar això d'aquí i anar a buscar aquell cable que hi ha allà. El cable, eh? Aquest cable, hem d'anar a buscar aquest cable. És el pas del cable, eh? Déu-n'hi-do. Bueno, anem pujant, eh? Aquí ara el Pol. Pujant aquí el pas aquest. I, bueno, és un dinar de Nadal caret, és caret. Però és agradable anar-hi a dinar. Bueno, sí. Hi ha altres clients al restaurant que no van importar. Anem sentint pedres. Els cabres salvatges es van passejant per allà dalt i van deixar anar alguna pedra. La caiguda de pedres, eh? Malament. Aquí amagats, perquè va caient material. Aquestes són les que ens tiren les pedres, eh? Des de dalt. Per això anem amb un casc. Molt gros, aquest era gros. Amb unes banyotes, eh? Aquí mirant la cabra, eh? Anem amb el casc per això, perquè cauen pedres, aquestes cabres. Què tocava, eh? La cabra, eh? S'ho foten tot. El cap de mort, eh? La pujada del clatell del cap de mort, és això. Ben dret, més dret que una pujada molt dreta. Bueno, és ben dret això, dret i amunt. Ei. I la corda. Sí. Ja hem parat taula, eh? Sí, estem en procés. El processo, eh? De parar taula i de començar a fer l'àpat. Som aquí, el restaurant és aquest. Això és el refugi de Sant Antoni. Refugi de Sant Antoni. I és un refugi que no està guardant ni res, eh? Està aquí amb aquestes vistes, amb el cavall Bernat aquí davant, eh? Amb tot aquest pati, eh? I aquí hi ha un enjup amb aigua, aquí hi ha aigua, i aquí hi ha el que és pròpiament el refugi, que seria això, el refugi de Sant Antoni. Aleshores, doncs, bueno, una salamandra i tal. Bé, nosaltres no ens hi estarem aquí dintre, això és si quan fa mal temps o si t'agafa la nit. I nosaltres dinarem aquí fora.
Pot ser, igual sí. Pot és per això, no ho sé. El dinar amb vistes, eh? Això és el dinar amb vistes. Ja el tenim en marxa, l'àpat, eh? Bon Nadal, eh? L'àpat de Nadal, eh? És això. El cavall Bernat. Bueno, vertigen. Vertigen. Cavall Bernat. I més vertigen. És tremendo, el lloc. Hòstia. Esllavissada, eh? Una esllavissada. A la Canal Plana, aquí, observando l'esllavissada. I el bosc es veu tot retallat. El bosc. Collons. Pau, ja hem fet el dinar a Nadal. Ja ho tenim, això. Una bona excursió. Un altre any al sac, eh? Apa. Portem tres. Fins l'any que ve. Portem tres. Vale. Tres. L'any que ve quatre. L'any que ve quatre.